Sí, els boscos lluen com sempre. Ara sí, els rius estan més clars. Sí, les muntanyes segueixen verdes. Ara sí, ja fauna als oceans. Cada volta que tots reciclem estem formant una arma potent contra la pol·lució. I és una arma pura que ens ajuda sense dubte a viure millor. Una ecodissea per a tots. Sí, les teues accions importen. Ara sí, totes juntes ho fem millor. Sí, el que fas porta conseqüències. Clar que sí, reciclant ho aconseguirem.